Ok. Oh. Yeah. Yo. Yeah. Y sí. Yo. Sí. Uah. Uah. No hemos parado això. Sí, és que Scrap, yeah. Brandon, Simon... Jo no surto però deixat-ho. Yeah. És més ràpida de la dreta, Pot ser. Black Swan. Jo m'agradaria anar a mirar-m'ho, tio, per veure com estic avui per fer-la i potser no, saps? Com es diu la Bé. Has d'anar cap al pont aquell, a toros aquesta i dius... Mira que si em faig capota prefereixo... Per això t'ho deia igual. Vale? Vinga, va. Vinga, cabron. Vale, tant.
Fuli, eh? Sí. Ya está. Buah, tío. Fácil. Dios. Dios. Yo. A la primera. ¡What! Dios, ¿pero qué es esto? Vale. Vale, sec. Abans de